coneixeu tots vosaltres, per a qui no el conega, o per a qui el conega i no el tinga, el tenen a la llibreria. És este llibre, així que el seu nom, gràcies per haver-lo mencionat, perquè no m'ho perdonaria, perquè és un artista al qual admire i estime profundament, i és que les il·lustracions, per si no vols caldo ni les tostasses, les il·lustracions són d'Antoni Miró, del pintor d'Alcoi. Algú té alguna pregunta per fer-los o vol encetar el debat? Ara de sobte us agafa un atac de vergonya, de tristesa, no teniu cara de ser-ho. Si voleu l'encete jo, però no val a que pregunte jo. Hi ha una cosa que a mi m'ha agradat molt i que sura per damunt dels articles tant d'un com de l'altre, i és la modernitat o no de les plantes. Em fa l'efecte que em parleu de plantes antigues i de fruits antics. Vull dir, més o menys, no? Perquè sí, tot el món sabem el que és la figuera i mengem figues, o encara mengem alguna magrana, alguna. Ves a donar-li als xiquets de 6 anys d'aquest país magrana de postre, no? Després de menjar. No. Figues de pala, poca gent en menja, no? Sí. I així aniríem... Això és intencionat, això de parlar de... O és que li teniu un especial amor a aquestes plantes o a aquests fruits que sembla que estan passant de moda? De fet, el primer article que vaig llegir, el meu nom era El Codony, duia com a subtítol era La fruita perduda de la tardor. Perquè una de les coses era recuperar per a la gent que vindrà després coses que aquelles fruites que havien tastat, que havien olorat, que havien format part de la nostra infantesa i que ara moltes d'elles estaven desaparegudes. I amb elles també desapareixia la gent que en sabia. Perquè cada volta que es vol una persona major que sap de plantes, és una biblioteca. Si ho havíem arreplegat, quina millor manera d'agrair a aquestes persones, que com havien dit, però les persones que segle rere segle havien estat en contacte amb aquesta fruita, amb aquesta en general, i havien après a fer varietats, a conservar-les, a usar-les en rituals. Tot això ha desaparegut de l'univers quotidià. Encara que voltes ho tenim i ho usem, moltes sense saber què estem dient. Jo et comentava, jo tenc una llescla, molta gent ho fa servir i no sabe què és la llescla. Sí, sí. I a mi em va passar la primera volta, i jo recordo la primera volta que havia usat una llescla i no ho relacionava fins que una volta de les llesques que vas a les escoles d'estiu i comences a fer cançonetes i tal, la mossovera se'n va al mercat i el dimecres porta llesques, diu. I quan li preguntaven, el dimecres porta llesques, què eren les llesques? Hi havia gent que sabia que eren les llesques? Poqueta gent. Poqueta gent. Però tires un altre volta, deixa memòria profunda i dius, ai va. Si això quan anava a casa la meva abuela en Busot i arribava l'hivern i vos dia als nens, che, pues jo vaig a la cambra, agarreu les nespres o les cerves, perquè també en tenien, i les tocaven, a veure si estaven ja bones, les passaven i tenien aquesta carn, si era mantegosa, si s'havia, diguem, desfet, desbornat l'estructura tan tremendament rígida que té la llesca quan l'agarres, i, clar, de repente comences ara ja a buscar la llesca per a, diguem, buidar aquesta part d'aquí dins, el bulb olfactiu, aquesta que quan el cuides el retorna records. I que si no fem gent com nosaltres, que estem a mig camí entre aquell món que s'ha perdut i les possibles necessitats de coneixement que tindrà el futur, si no li preguntem a aquesta gent abans que es buida, moltes de les coses desapareixeran. Havia una raó d'agarrar algunes d'aquestes perdudes, era salvar-les per a la memòria, per a eliminar després. Però això no és tan sols una cosa nostàlgica, perquè també algunes d'elles han sigut o comencen a ser recuperades. Comencen a ser recuperades perquè en part hi ha estudis, evidentment, bioquímics, genètics, etc., però també en part perquè s'han mantingut varietats. Hi ha el cas de la magrana.
Seria el cas de la Mata. Seria el cas del codony, que torna a aparèixer. Torna a aparèixer en el mercat. O seran els xinjos, que en aquest dia parlem, els xinjos tornen a aparèixer i ara fan uns xinjos, en dos. I en altres llocs, la Nyespra, a Mallorca, i alguns llocs de Tarragona, diuen que torna a ser considerada. El meu cunyat mateixa se n'ha plantat allà un bancal en Nyespra. Les ha recuperades també. I al rat i m'encanta. És una cosa. Podrem fer servir, per exemple, com ornamentals. Podria servir ornamentals en Nyespro, ese que ara està en el mercat, va posar al revés, van entrar aquí com ornamentals. I si algú va dir, hòstia, això està bo. I com que no tenia nom, i tenia la corona i no sé què, i li direm com l'altre està perdent-se, la Nyespra, es dirien en Nyespro. I ornamental, de comestible. De comestible a ornamental. També a voltes, les coses, l'alimenten. Les coses, l'alimenten. Això no és tot el llibre. Jo m'entera de la Nyespra ara, Ah, pues mira, si et parla de coses. Tota la vida escoltant-lo a casa. No sabem què és. La Nyespra. Si hi ha algun llibre per ahí, veureu les fotografies perquè serà millor que si la descric. És un fruit així, de color marró, en una coroneta. El arbre no és massa alt en general, i la coroneta és tan característica que existia això de el nord es cria, el nord està, du coroneta i no és capella, que és la Nyespra. La Nyespra, em va passar de més una cosa curiosa. Jo treballava en Alemanya, per exemple, fan licor de Nyespra. Mispelbrand, diu així. Quan vaig estar treballant a Alemanya, en una fàbrica de tractors, quan acabàvem, quan anàvem d'estiu, això, ens van pagar estudis, quan anàvem després de viatge, dissabtes i diumenges, volies entrar en contacte amb el que eren els sabors, maneres de menjar d'allí. Si anaves a Westfàlia, demanaves coses de Westfàlia, i si anaves al Sarre, doncs al Sarre. En la pàgina, però si us voleu passar per a que veig, si algú vol veure com són les Nyespres, apareix allà un basquet de Nyespres. Exacte. Això sí, és un color més marronet. La qüestió que, com us contava, arriba un moment, me'n vaig a un bar, entrem allí els amics, i aquí tenim en gran. Nyespres. Nyespres, més marrons, Nyespres. Me'n vaig allí, la Nyespra, quan ja està madura, la coroneta es queda així com molt tancada i queda una zona fosca. Quan entrem a un bar, demanem, portaven el diccionari alemany per a voler dir alguna cosa que tinguera un poc de sentit. I li demanem que quina era la beguda típica d'allí. I ens diuen, el cul del gos. Cul del gos? Diu, Txell, crec que has preguntat mal, perquè el que t'ha dit no té sentit. Això, mos pot dir el que és aquell? El cul del gos. Bueno, pot escriure-ho, perquè, clar, una cosa és això, no entenc, aquí m'ho escriu, i en efecte, mirem el diccionari, el cul del gos. Diu, és esta beguda. I mos mostra la beguda. I clar, no entenc més absolutament res, com el cul del gos. Aquells es reien entre ells, així de cachondeo, i em diuen, no, però és aquí el nom, correcte, que no és de bar, es diu Mispel. Mispel, que és la Nyespra. Però que, de manera, diguem, habitual entre ells, el nom popular és el cul del gos. L'anus del gos, per ser exacte. Per què? Perquè la forma de la part de darrere, on està la coroneta, s'ha retirat. És l'aspecte del cul del gos. I entonces el licor del cul del gos. Que això la gent allí, era així, i després, això de recordes, les anotacions, no s'assau, i un dia apareixen, i un dia l'haig de col·locar aquí. I ho col·loques, o queda un poquet de però bueno, és que també, en la mateixa dius, resulta que Shakespeare, en Romeo y Julieta,
també mos he parlat. I diu pràcticament el mateix. Perquè per a Shakespeare, i en l'època Tudor, els òrgans genitals femenins, que aquí li direm millor la figa, veritat que sí, i tots mos entenem, allí li diem la nyespra. La nyespra. Feia també referència a una part anatòmica, en aquest cas, de la dona. I de fet, si un llegeix Romeo i Julieta, quan Romeo acaba de trobar-se amb Julieta i s'ha quedat enamoradíssim d'ella i es queda allí, diguem, en estat d'èxtasi, els seus companys que el veuen diuen: "Che, Romeo està així un poquet anat, no?" Diu: "No, és que estarà pensant en la nyespra de Rosalina." Perquè pensava que anava de l'ombra, de la nostra i de la de tot el món, amb aquesta trama, en el fons és endobotànica, la relació de la cultura dels humans amb les plantes. Moltes coses d'això, del llidoner, de la figuera del garrofer, de la llepa, del despert, del caqui o de la tàmera. Diguem, no és, per tant, un llibre de botànica. Si alguna cosa hauria de dir, és un llibre d'etnobotànica, de la connexió, de la cultura, de la nostra i de la de tot el món, amb les plantes, amb algú